molt de... Feia molts. O en temps de Mari Castanya? Podria ser, en temps de Mari Castanya, podria ser una història d'avui en dia en què hi havia una xiqueta que se cridava com? Maria. I l'heu vista per així? Maria. Vine-te'n, Maria, sí, vine-te'n. Deixa'ls oir, sí, vine-te'n. Li fem un aplaudiment ja, vale, Maria. Maria era una xiqueta molt bonica que duia una gorreta com aquesta, mireu que guapa. I Maria, de tindre això, tenia una cosa per així, a veure com estava. Però Maria, a veure que me falta una cosa que estava per així, mira pa mi. Que feia això de... Tenia unes piquetes aquí molt boniquetes, mireu que guapa. Ahí estava. Però Maria, a tu t'havia passat alguna cosa, veritat? Resulta que sempre venia a veure-te la iaia, però va arribar un moment en què la iaia no venia. I tu què vols? Que sí que viniese. Tu vols que vinga, però si no pot vindre ella, què fas? Tenia que ir. Te'n vas tu allà? Sí? Se n'anava cap allà. Però clar, t'havien deixat anar a soles o no? Bueno, doncs primer vaig a presentar-te a la iaia. A veure, la iaia, moment. Vaig a presentar-te a la iaia que estava... Vinga, va, vine-te'n, vine-te'n. Allí que teníem a la iaia, veureu? No, era de baix, sí, havia dit de baix, sí, perdó. Sí. Quina iaia més gran, sí senyoreta. Teníem aquesta iaia que estava per així, que feia... Vine. Aquesta iaia era una iaia també una miqueta més moderna. Era una miqueta més moderna perquè duia una cosa veure que estava per així, sí, la mira que moderna que era, posa't això. Però espera, que encara te falta una coseta, mireu la lleteta orixina. La lleteta estava allà asseguda, senta't, cuidao, poqueta poder, I li va dir, hola, iaia! Però mirant al públic sempre, hola, xiqueta!